nit. Fa temps que els conductors reclamen autopistes més barates i la Generalitat n'ha pres nota. En breu, Obres Públiques reclamarà una reducció del peatge de l'A7 i la gestió tant d'esta via com de les nacionals 332 i 340. Ho ha anunciat a Alacant el conseller Cartagena, qui també ha dit que substituirà el projecte del triangle Alacant-Elx-Santa Pola per un pla que dinamitzarà les comarques de l'Alacantí, la Marina Baixa i el Baix Vinalopó. Avui dia de Sant Jordi, els moros i cristians d'Alcoi han fet un alto al foc per honorar junts el seu patró. El protagonista del dia ha sigut el Sant Jordiet, que enguany encarna el xiquet Francesc Talens de la fila Asturians. Avui de matí s'ha llançat milers de clavells rojos i blancs al seu pas pels carrers del centre de la ciutat, per on ha transcorregut la processó de la relíquia. La processó general de Sant Jordi acabarà d'ací una hora i tancarà un dia festiu on a tot el món s'ha celebrat el Dia del Llibre. Amb este titular comencem el repàs d'altres notícies destacades del dia. L'empresa castellana de la viuda compra la cantina de l'Almendro i es converteix en líder del sector torroner. Els treballadors pendents del seu futur. Incertesa sobre el líder txetxè Dudayev. Fons independentistes el donen per mort en un bombardeig rus. Col·laboradors del seu entorn asseguren que Dudayev viu. Enfrontament obert en el València per la negativa del Consell d'Administració a construir un Mestalla nou. L'equip mèdic treballa per a recuperar els lesionats Fernando i Romero. Camilo José Cela rep el Premi Cervantes en el Dia Mundial del Llibre. Presentada a Roma una exposició d'exlibris de col·leccionistes valencians. D'ací uns moments estarem al Coll on seguirem els actes festius del